Avui no acaba la història que ens contempla. Amb seny i rauxa hi ha encara molt a dir. De lluita justa, arreu darem exemple fins a exercir el dret a decidir. Que l'enemic fot mà de 1000 sentències per retallar d'aquí tot el que és gras. Potser ha pogut a Mallorca o a València, però a casa nostra no ha de donar ni un pas! Catalans! Tothom a plaça! Foc arreu i fer soroll! No escolteu falses promeses ni us aturin amb la por! Que masses coses hi ha en joc per rendir-nos sense combat! Hi ha una terra, hi ha l'honor i la nostra llibertat!